El cinema en el seu vessant artístic, lúdic i també com a dinamitzador social. Els cineclubs es van convertir durant l'època de la dictadura en un dels pocs llocs on es podia debatre amb certa llibertat sobre temes d'actualitat. El cinema considerat no comercial servia d'excusa per poder parlar d'allò que no es podia parlar. Les emigracions a Perpinyà i les atapeïdes sessions dels cineclubs eren una via d'escapament social que va ajudar a créixer aquest fenomen. El Cineclub Vic és el més antic d'Espanya sense aturades. Hi ha cineclubs que es van fundar abans, però durant la dictadura van aturar la seva activitat. El de Vic va començar les seves projeccions el 1958 i no ha parat ni un sol any. I va començar amb aquesta pel·lícula, El salario del miedo, de Henry George Clouzot, un clàssic del cinema negre que el 15 de gener de 1958 es va projectar en la seva versió censurada, en la que hi faltaven precisament aquestes imatges. Maintenant que je te quitte plus, il a sec. Quelle mentalité! Aún, ¿qué sucede? El passat dissabte 31 de maig es va tornar a celebrar la mateixa sessió, recuperant la pel·lícula, aquesta vegada en versió íntegra. 50 anys després es revivia aquella primera projecció del Cineclub Vic. Doncs bé, avui celebrem el 50 aniversari de l'entitat. De fet, tot l'any 2008 està dedicat a celebrar que l'entitat va néixer l'any 58 i comencem amb una pel·lícula que és El salario del miedo, que va ser precisament la primera sessió que es va fer a la sala de Ràdio Vic i en aquell moment va estar presentada pel crític cinematogràfic José Luis Guarner i avui repetim una mica la jugada amb la projecció del mateix film. La sessió va comptar amb un presentador de luxe, Tomàs Mallol, cineasta amateur i col·leccionista, propietari del fons del Museu de Cinema de Girona. Mallol va explicar la seva experiència amb el setè art, la seva fixació per les màquines de fer cinema, els seus records de les sessions de cine de fa 50 anys i l'evolució dels cineclubs als últims anys. Joan Puigdollers, president del Cineclub Vic, també ens va fer un recorregut per les dues grans etapes del cineclubisme. Penso que aquest no el vaig inventar jo. Bé, una mica per resumir, l'etapa del cineclubisme català durant la dictadura va ser de resistència cultural, d'intentar recuperar les llibertats d'expressió i de tot tipus, i llavors, després de la transició i amb l'arribada de la democràcia, el paper dels cineclubs va canviar molt, perquè els fòrums ja no tenien sentit, però en canvi sí que té sentit que se segueixi divulgant el cinema de qualitat, en versió original, el cinema que en aquell moment és d'art i assaig, i que ara, doncs bé, som cinema en versió original, de cine independent, països emergents com els asiàtics i de moment l'evolució que estem tenint és prou interessant. Malgrat tot, cal mirar enrere amb humor i per això els del Cineclub Vic van començar la sessió dels 50 anys amb un nodo on es destacaven les notícies més curioses del 1958, entre elles l'inici de les sessions a Vic. En el año del Señor de 1958 se producen los más asombrosos hechos y efemérides. En la bella localidad mediterránea de Benidorm, cuna de cuerpos lechosos, se celebra por primera vez el Festival Español de la Canción. Dios castiga a los despreciables. Así, el 4 de enero, los comunistas vieron como uno de sus malvados artefactos, el satélite Sputnik, se destruía al caer a la Tierra. En el capítulo de Cultura y Ocio destacamos el premio de la Academia ganado por Gigi, un delicado musical con sutiles momentos de comicidad. Una de las partes informativamente más provechosas de un año son sus efemérides. El 58 vio nacer a Michael Jackson, un negro que con buen juicio quiso parecerse a los blancos, y también a Sharon Stone, mujer de cables cruzados y piernas abiertas. De enero también vio la luz el Cineclub Beach, cuyo 50 aniversario conmemoramos hoy, pese a que sus proyecciones se llenaban de rojos, independentistas, intelectuales y radicales. Celebremos tan destacada efeméride brindando con un buen coñac.
fresquito, refresquito, el veranito que va a pasar usted. Juego ya, centenario, Terry, Terry, Terry. Prolónguelo con hielo y sel. Bé, en aquells moments políticament suposava resistir la cultura catalana i també parlar de cinema perquè era molt difícil reunir-se. El Cineclub era l'única manera, el Cinefòrum, de poder-se trobar i parlar a tots. Però les juntes, com podeu veure, eren gent que en aquella època també s'ho passaven molt bé i feien moltes festes relacionades amb el cinema. Aquí tenim cinema amateur, per exemple, al Mercat del Ram, el Cineclub Vic va impulsar els premis de cinema amateur. Això és la presentació en un cinema que ja no existeix, el Cinema Canigó, l'any 1969. Aquesta activitat generada pel Cineclub s'intenta mantenir avui. La situació política i social és radicalment diferent a la dels primers anys d'aquestes entitats, però es continua potenciant l'organització de festivals, mostres i conferències que demanen una implicació del públic. No només el Cineclub Vic es dedica a l'exhibició, sinó que al mateix temps promovem i organitzem tot un seguit d'activitats culturals al voltant del cinema, com pot ser la recuperació dels Premis Julius, molts cicles temàtics amb actes complementaris i bé, tota una sèrie de fets al voltant del cinema, perquè el cinema és un art total i entre la música, i entre el teatre, i entre la fotografia, la decoració, tot. Llavors, per exemple, a la sessió 1000 vam encarregar una banda sonora original per a la pel·lícula L'home de la càmera de Dziga Vertov. Vol dir que ens hem mogut una mica en tots els àmbits que estan relacionats amb el fet cinematogràfic. Cineclub Vic celebra els seus 50 anys d'existència realitzant nombroses activitats, des de la mostra documental, que ha arribat a la 12a edició, fins als populars Premis Julius de curtmetratges, passant per la repetició d'aquesta sessió commemorativa o una exposició de cinema i literatura. Aquí, en el claustre de la Biblioteca Joan Triadú, hem creat una mica d'ambient cinematogràfic a tota la sala. Per això hem reunit una selecció hi ha una vintena de pòsters de cinema, però que estan seleccionats perquè són pòsters de pel·lícules que estan basades en grans obres cinematogràfiques. Tenim, per exemple, El gato pardo, Apocalipsi Now, etc. Solaris, Otelo... Totes són pel·lícules que s'han passat a Cineclub Vic i que, a més, estan basades en obres literàries. El amigo americano, Extraños en un tren, Nosferatu, Otelo, Tristana, Ran, cartells de pel·lícules d'inspiració literària. Aquesta exposició a la Biblioteca Joan Triadú es completa amb un recorregut narratiu i visual per tots els 50 anys d'història de l'entitat. I per acabar de celebrar-ho, aquest passat cap de setmana es va fer a la capital d'Osona la tercera jornada del cineclubisme català, amb l'assistència de tots els cineclubs del país, conferències sobre el futur d'aquest moviment i una projecció especial, amb acompanyament musical de diversos curs del pioner del cinema Segundo de Chamón. Mentre hi hagi llocs i públic que necessitin la projecció d'obres com les de Chamón o tot el cinema de versió original de qualitat que ens arriba en comptagotes, hi haurà cineclubs. Els 50 anys del Cineclub Vic són una celebració, però a més que una celebració retrospectiva, es converteix en una celebració d'allò que ha d'arribar en el futur. Felicitats i endavant!